I seguim amb altres temes perquè un grup de veïns s'ha tornat a mobilitzar aquest dimarts a la tarda a la Ronda Sud de Granollers per demanar la pacificació d'aquesta via. La protesta ha tallat la carretera durant una hora en els dos sentits de la marxa. En un primer moment, Interior va comunicar la plataforma Integració Ronda i Sud de Granollers que no podia tallar la carretera i que la mobilització l'havien de fer a les voreres. Finalment, però, sí que han pogut fer el tall. Entre les demandes, el veïnat reclama un radar per controlar la velocitat dels vehicles i càmeres lectores de matrícules per sancionar el pas de camions de gran tonatge. Estamos en el punto que se van consiguiendo cosas en el papel, pero a la práctica no la lleva. Como es que se aprobó hace casi un año en el Parlamento que pusieran aquí radares, no se han puesto. Hace poco se ha aprobado que se ponga cámaras con lector de matrícula y supongo que va a llevar el mismo camino que lo que se aprobó anteriormente.